Aquí teniu la nostra llarga placa de quars, la longitud és superior a 1 metre. Podem fer disc de quars en forats, ranures i altres segons es requereixi. La placa de quars ara està triturant i polint. Som fabricants professionals de quars a Donghai, Xina. Acceptem comandes personalitzades. Benvinguda a la vostra consulta.